Bé, com heu sentit, tant el director general quan ha començat la seva xerrada com els diferents companys quan han presentat els seus projectes, hem dit diverses vegades que trobareu els productes de coneixement a la web. El que passa és que encara no us hem dit quina web, perquè ja l'any passat ja en teníem una, que és una web molt rudimentària, molt senzilleta, una mica per fer un primer pas, però aquest any, doncs, tot just ahir vam aconseguir penjar la pàgina web del programa, un programa que hem rebatejat amb el nom d'En Xarxa, també fent referència a que el treball col·laboratiu és un treball en xarxa, fem servir la xarxa de telecomunicacions sobretot com a eina d'aquest treball mateix col·laboratiu, i perquè les oficines de turisme també, moltes de nosaltres formem part d'aquesta xarxa, també n'hi ha que no, però el concepte va molt més enllà que els límits administratius. En aquesta nova pàgina web, si us hi fixeu, bueno, hi ha petita introducció, tenim aquest logo tan xulo dels caps aquests amb la bombeta i les idees, s'ha convertit en la nostra icona. I teniu aquí a l'apartat, si ho veieu, crec que es veu bé, oi? Vale. A la part inferior teniu diversos capítols, un d'ells és el de les comunitats de pràctica, on ja podeu veure que les dos cops que avui han presentat els seus projectes ja tenen el seu apartat amb els seus productes de coneixement descarregables. Vale? En aquest cas, el cas de la COP d'estandardització, les 7 fitxes i un document d'introducció, un petit manual d'instruccions, estan penjats en una carpeta comprimida, ZIP. Bueno, un cop feu així, doncs ja us podeu veure, aquí teniu totes les fitxes ja, i la primera, que és la d'introducció, s'explica doncs, una mica, doncs, que s'han de complir totes. I a l'altre cop hi teniu també les fitxes dels 3 models jurídics que han catalogat per poder comercialitzar. A través de societat limitada, a través de la llei de contractació pública o a través d'una associació amb empresaris. Aquest segurament és l'apartat que més s'anirà ampliant, perquè ara, doncs, si tot va bé, crearem noves COPs i a mesura que es vagin creant noves COPs, aquí tindran el seu aparador i tothom podrà descarregar-se els treballs un cop ja hagin estat ja acabats. El treball, el procés de creació no es publicarà, es publicarà ja el document acabat, que és el que es podrà fer servir. Tots els documents estan penjats amb llicència Creative Commons, de lliure utilització, amb l'obligatorietat d'esmentar, de mencionar sempre la font. Ja a sota de cada document sempre hi ha un petit avís on podreu llegir totes les indicacions de la llicència Creative Commons. És un procediment habitual el que fa l'administració oberta, el que són dades obertes de l'administració, això forma part també de tot aquest complex. Llavors també teniu un altre apartat que és el del workshop, que és on hi trobareu doncs, el que es va fer l'any passat. Aquí tenim en Carles, aquí tenim també, això és l'any passat, i també teniu pues, informació de l'edició de l'any passat, el vídeo, el material que ens van proporcionar els companys de la consultoria IK2, després del workshop, a partir del qual vam crear les COPs, doncs tot això ho teniu aquí i també us ho podeu descarregar, vale? Teniu aquest document, hi ha una zona on hi ha les ponències que estarem multimèdia, que també podeu veure totes les ponències que s'han estat fent, les podeu tornar a veure, i també la d'aquest any, bueno, ara perdoneu, aquí està. Veieu, teniu doncs, tot el programa d'avui, etc etc. Cada any anirem actualitzant amb cada nou workshop, tindrem un apartat de la nova edició i mantindrem l'històric de les anteriors edicions de manera que tothom podrà consultar tot allò que es va fer l'any anterior. No, aquesta informació sempre estarà aquí com un històric. També hi ha un apartat que us presentarà ara la Meritxell, que són les activitats del territori, que és el que el director general aquest matí, ja quan ha començat la seva introducció, ja ens ha avançat. L'àrea multimèdia, que no estic segur que estigui ja... Ah, sí, ja ens han penjat uns vídeos. A mesura que anem creant nous vídeos, els anirem penjant aquí. Aquests són els de les ponències de l'any passat. I també, doncs, com ja teníem abans, unes preguntes més freqüents, no? Allò perquè tothom que comença pugui llegir què és la gestió del coneixement, etc etc, perquè així ja sàpiga per on va des d'un inici. Aquí doncs, a la llarga doncs, podem penjar-hi notícies, novetats, etc. Serà el punt de trobada. Fins ara era una mica difícil, com heu vist, els que hem treballat ja amb alguna de les COPs, i això on està publicat, o aquesta informació no m'ha arribat, o jo a la Catalunya resulta que no m'arriben els avisos de Catalunya. Bé, això a part de que hem de fer un esforç actualitzar les nostres dades de contacte de tot arreu, tindrem aquest punt de trobada on hi trobarem tot lo relatiu al programa de gestió del coneixement. I una de les parts més xules, que és la novetat d'aquest any, és la que es presentarà la Meritxell. La diapositiva està? Sí, si la vols, sí. El... Sí,
Sí. Per arribar a aquesta adreça, sí. És el departament de... Mireu, veieu aquí? És empresa.projecte.cat. Ah, ja està aquí, vale. És que barra turisme, barra oficines, en xarxa. Però vale, si entreu a Google i poseu programa de gestió de coneixement, oficina de turisme, o programa de gestió de coneixement en xarxa, probablement ho trobareu, o entreu al web del departament de la Generalitat, el d'empresa. Empresa, i mireu, si vas al departament d'empresa, que és vale? Tens àmbits d'actuació, no? I llavors tens turisme, i al turisme tens informació i promoció turística, on hi trobem tot el de la xarxa d'oficines de turisme, ja sabeu on està tota la informació. Doncs, a dintre de la pestanya d'oficines de turisme tenim l'apartat del programa, veieu aquí? Vale. Doncs ja, pots entrar-hi molt intuïtivament seguint els menús de la web d'empresa. Vale, vale. Gràcies. Hola, bon dia. Una mica recollint el que han dit abans els companys, aquesta dificultat que tenen de trobar-se i també que ho fem sempre tot a Barcelona i tenen tota la raó, els que vivim aquí no ens n'adonem, però la realitat és aquesta, doncs bueno, hem volgut una mica repartir aquesta feina, aquesta gestió del coneixement pel territori. Llavors voldria que us apuntéssiu aquesta data, depenent de quina sigui la vostra demarcació, i el que farem és fer una rèplica d'aquestes COPs, que en aquest cas els hem començat a dir COPs territorials, perquè primer per facilitar-vos a vosaltres aquesta reunió, aquesta trobada, i després per tractar temes també que igualment ens interessin a tots. No sé si puc avançar el tema de... Havíem pensat que com l'any que ve és l'any de la sostenibilitat, doncs ja aneu pensant i aneu aportant idees per quan fem aquestes trobades, doncs, bueno, des de la creació de producte, des del que us sembli que pot tenir aquesta connotació de sostenibilitat i desenvolupament, doncs serà benvingut en aquesta petita COP del territori, d'acord? Els llocs, la ubicació no l'he posat, segurament serà en els serveis territorials o a les nostres oficines de turisme, en el cas que ens permeti, com és el cas de Lleida. Ja us ho anirem informant periòdicament, però bueno, en principi aquestes serien les dates, d'acord? Per tant, 5 COPs territorials al gener-març del 2017. Ah, val. Bueno, no sé si molts de vosaltres esteu al cas de que des de la Direcció General de Turisme fa ja és el tercer any que fem una convocatòria de beques pels alumnes de màster en turisme, i això consisteix en que nosaltres des de la Direcció General de Turisme fem una petició al territori a través sobretot dels serveis territorials, els patronats de turisme i els caps de les oficines de turisme de la demarcació, que en aquest cas són les oficines de turisme de Catalunya, perquè ens aportin aquelles idees que pensen que siguin interessants per, i siguin objecte d'estudi d'un treball de final de màster. D'acord? El que fem nosaltres amb totes aquestes propostes és anar a les universitats, amb aquells màsters que estan orientats a la creació de producte, màrqueting turístic, etc., etc., i intentem casar aquest perfil d'aquest alumne amb aquesta petició del territori. D'acord? Ja hem tingut i ja tenim resultats d'aquests treballs, i ara el que ens falta, jo penso que és el següent pas, que és el poder-los implantar en el territori. D'acord? De tal manera que si vosaltres també com a oficines de turisme, grans, petites i de tota mena, si teniu també teniu algun projecte, teniu alguna idea que penseu que és susceptible que nosaltres presentem a les universitats amb aquestes beques, amb aquests perfils d'aquests alumnes, doncs ens la feu arribar també. D'acord, sí. El que comenta la Carme és que en aquestes COPs territorials, que també tindrem un àmbit més petit i més proper, doncs potser aquests temes els poguéssiu aportar ja amb aquestes trobades. Campanya de turisme de l'Arbeca, que ens va representar a Catalunya als Premis European Horsemanship Awards. Només donar-li la benvinguda, esperem que el viatge en autopista no hagi estat gaire complicat. I, bueno, sí, després ja penjarem el vídeo de la felicitació i ja el podràs veure, que el director general s'ha recordat de tu també. Bé, doncs, us presento en Néstor.